El teatre principal de Maó retrocedirà en el temps aquest divendres. L'escenari es convertirà en les restes d'un vell corral de comèdies sepultades al seu subsol. Allà, un grapat d'actors i actrius es troben submesos a l'eternitat dels temps de la repetició. Són els fantasmes del carrer de la comèdia. El problema és molt bàsic. Ellos tienen un problema muy básico, es que no recuerdan. Y a medida que van haciendo, el cuerpo les va devolviendo memoria. Bueno, bueno, basta, vamos a ensayar. Hay que ensayar. Hay que ensayar la comedia olvidada. Quizás así podamos recordarla. Es tracta d'una obra coral sense protagonistes. Tots els personatges conviuen desorientats per un embolic de records inconexos esperant el seu moment per tornar a brillar. El del criado es un poco un personaje que siempre está en la periferia, pero que está en contacto con los textos de la obra. Lo que pasa es que de alguna manera está sometido a repetir siempre el mismo texto y él siempre está buscando el hueco para actuar. Se viva cantando ópera, que havia també trepitjat l'escenari quan se va construir la primera vegada el teatre principal i que ella havia tingut molt d'èxit amb les òperes, era la primera cantant, amb les òperes que feia i llavors aquest paper amb el grup com de sentir-se per un poc com per damunt, no? Perquè a ella no li agrada estar aquí. A través de la seva memòria, la companyia vol rendir homenatge al teatre popular, als dramaturgs del segle d'or i sobretot a l'antic teatre que va existir abans de l'actual. Que mundo podria haver existido debajo de ese teatre. La seva estrena serà divendres al Teatre Principal de Maó, però dia 1 d'abril el Teatre d'Esborn acollirà una segona actuació. Sí, sí, sí. Ah, que això és el de la raça.